Què és el complement de règim verbal? Saps que és un que porta preposició, però en porta sempre? I els circumstancials també en porten, no? Llavors, com els pots diferenciar? Si alguna vegada has tingut estos dubtes o d'altres sobre el complement de règim verbal, en el vídeo d'avui el resoldrem tots. Et quedes amb mi? Comencem! A la pantalla et mostro quins aspectes tractarem en el vídeo d'avui. A la descripció et deixaré cada apartat per minuts per si t'interessa mirar una part del vídeo en concret, d'acord? Veurem què és un complement de règim verbal. Faré servir la sigla CRB baixa. Quins verbs demanen este complement? En veurem exemples. També t'explicaré quins són els pronoms febles de complement de règim verbal i quina diferència hi ha entre el complement de règim i altres complements, com ara el circumstancial de manera. I per acabar, t'explicaré el fenomen del canvi i la caiguda de preposició que segur que et sona i farem un exercici ràpid. Primer de tot, què és un complement de règim verbal? El complement de règim verbal, que també s'anomena complement preposicional, és un complement del verb que va introduït per una preposició determinada pel verb. I per què? Doncs perquè alguns verbs necessiten la presència d'una preposició dins del complement per tal de completar el seu significat. Amb un exemple ho entendràs ràpidament. La Laia no s'ha assabentat de la notícia. Tenim la Laia, que és el subjecte, el verb, que és assabentar-se, i este verb sempre demana que diguem de què ens assabentem, és a dir, un complement amb la preposició de. Assabentar-se de. No val qualsevol preposició, ha de ser esta. Et mostro altres exemples de verbs que demanen un complement amb una preposició concreta, és a dir, un complement de règim verbal. Per cert, normalment la preposició sol ser a, amb, de, en o per, les preposicions que anomenem àtones o febles. Per exemple, verbs que demanen la preposició a. Tenim els verbs accedir o atrevir-se. Sempre direm a quina cosa accedim o a quina cosa ens atrevim, amb la preposició a. No pot accedir a l'espai privat o no m'atreveixo a saltar d'un penya-segat, sí? Amb la preposició amb tenim, per exemple, anar amb compte o avenir-se. Ves amb compte amb les punxes del cactus o no saber amb el seu cunyat. El complement amb la preposició amb és obligatori. Te'n poso un parell més i ja està, perquè jo crec que ja va quedant clar, no? Amb la preposició de. S'ha acomiadat de la seva filla a l'estació, acomiadar-se de, d'una cosa o d'algú. O no s'ha donat de l'explosió, adonar-se d'una cosa, d'acord? A l'article del blog et deixo la taula completa amb més verbs i preposicions per si la vols consultar. L'enllaç el trobaràs a la descripció. Per cert, aprofito per dir-te que este vídeo sobre el complement de règim verbal forma part d'una sèrie de vídeos sobre funcions sintàctiques que t'ajudaran molt en l'anàlisi sintàctica i a escriure millor en general, ja que entendre les funcions t'ajuda, per exemple, a fer servir els pronoms febles correctes. Trobaràs els vídeos de totes les funcions en una llista de reproducció anomenada Funcions sintàctiques i també et deixaré alguns enllaços a la descripció, com ara el del complement directe o el complement circumstancial. Et recomano que els mires també. Per cert, tot el contingut està disponible en vídeo i per escrit al blog. Espero que t'ajude. Molt bé, continuem. Llavors, com podem identificar un complement de règim verbal? Crec que ja ho has deduït pel teu compte, no? D'una banda, la presència de la preposició el delata, una preposició que és necessària. Tot i això, et dona un altre truc que et pot ajudar a identificar el complement de règim verbal. Elimina'l de la frase. Si el verb queda incomplet, és un complement de règim verbal? Tampoc pots eliminar la preposició perquè la frase no tindria sentit. Mira l'exemple que et poso a continuació. La Laura sempre s'interessa per tu. Hi ha la preposició per, necessària, perquè el verb interessar-se la demana, interessar-se per algú o per alguna cosa, i si eliminem el complement de règim verbal de la frase, esta no té sentit. La Laura sempre s'interessa. S'interessa per qui o per quina cosa? Ho veus? Si eliminem la preposició, tampoc té sentit. La Laura sempre s'interessa a tu. Bé, ara ja saps com identificar-lo. Anem aclarint més cosetes, no? Ara, si has vist altres vídeos de funcions sintàctiques aquí al canal, ja et deu sonar que no tot és tan fàcil com apareix en alguns exemples.
Per això vull mostrar-te altres formes en què pots trobar un complement de règim verbal. La primera és com a oració subordinada. Vegem-ne un exemple. S'ha acostumat a dormir amb música. La part de la subordinada és a dormir amb música. Com puc estar segura de quina funció fa aquesta oració subordinada? Com puc estar segura que és un complement de règim verbal? Aplicant el truc infal·lible de substituir-la per una paraula i veure quina funció fa aquella paraula. En este cas, et proposo substituir la subordinada per a això o a la música. S'ha acostumat a això, s'ha acostumat a la música. Ja veus que poden funcionar diverses opcions, no n'hi ha només una. Molt bé, ara la frase és simple, només té un verb, amb la qual cosa ens serà més fàcil analitzar-la. Quina funció fa a la música? Ell, subjecte, s'ha acostumat, verb. A què s'ha acostumat? Acostumar-se a alguna cosa, un verb que sempre demana la preposició a. S'ha acostumat a la música. Per tant, complement de règim verbal. Si a la música és complement de règim verbal, com que a la música i la subordinada són equivalents, la subordinada té la mateixa funció, d'acord? Si encara trobes que és una mica embolicat tot això, tinc un vídeo d'oracions subordinades en què ho explico amb més detall. Te'l deixaré a la descripció. Continuem. A les oracions adjectives o de relatiu, no només l'oració subordinada fa una funció sintàctica, sinó que el pronom relatiu també. I quan et demanen quina funció té, has de saber respondre. Prenem un exemple de complement de règim verbal en forma de pronom relatiu. El projecte pel qual es preocupa ha costat 1.000.000 d'euros. La part en taronja és la subordinada i ens pregunten quina funció fa pel qual? El qual és el pronom relatiu i va introduït per preposició. La preposició per en forma de contracció, per més el pel. Ara veuràs que no és tan difícil esbrinar la funció d'un pronom relatiu. Prenem només la subordinada i substituïm el pronom relatiu per la paraula que fa referència. En este cas, fa referència al projecte. Com ho sé? Fixa't que en les oracions subordinades hi ha dos verbs i, per tant, dos oracions. La primera, el projecte ha costat 1.000.000 d'euros. I la segona, es preocupa pel projecte. Per no repetir projecte, hi posem el relatiu pel qual. Llavors, si el qual és igual a projecte, convertim esta oració subordinada en una oració simple. Es preocupa pel projecte. Ara analitzem-la. Ell, subjecte, es preocupa, verb. Per què es preocupa? Per quina cosa es preocupa? Pel projecte. Preocupar-se per algú o per alguna cosa. Un verb que demana la preposició per. Per tant, és complement de règim verbal. Doncs ja està. Com que pel projecte és complement de règim verbal i hem dit que pel qual és igual a pel projecte, pel qual fa la funció de complement de règim verbal. Ho tens clar? Si no, et torno a recomanar que mires el vídeo de les subordinades perquè això també ho explico amb detall. I per acabar, podem trobar un complement de règim verbal en forma de pronom feble. Per exemple, és una noia responsable i confio plenament. I és el pronom feble. Quina funció fa? Podria ser complement de règim verbal? Confiar en algú? Consultem la taula de pronoms de complement de règim i ens fixem en la columna del mig, la dels pronoms. Aleshores, veiem que el pronom i substitueix un complement de règim introduït per una preposició que no és de. Tornem a la frase. Veiem que i confio plenament fa referència a la noia. Esta frase la podríem canviar per confio plenament en la noia, veritat? I tenim el verb confiar, que sempre va acompanyat de la preposició en, confiar en algú o en alguna cosa. És un complement de règim verbal introduït per preposició que no és de. Per tant, ja tenim la prova que el pronom i fa la mateixa funció, complement de règim verbal. Llavors, perquè quede clar, quins són els pronoms febles de complement de règim verbal? Tornem a la taula, que recorda que la tens a l'article del blog. La substitució d'este complement és molt fàcil de recordar, ara ho veuràs. El pots substituir per dos pronoms, en o i. El pronom en s'utilitza per substituir els complements introduïts per la preposició de. Per exemple, t'adones del que fas? Adonar-se de. No, no me n'adono. Aquí tenim el pronom en apostrofat.
El pronom i, en canvi, es fa servir per als complements introduïts per la resta de preposicions, és a dir, preposicions que no siguen de. Llegeixo l'exemple. T'acostumes a la bona vida? Acostumar-se a. Sí, m'hi acostumo ràpidament, amb el pronom i. La part de baix de la taula la ignorarem perquè fa referència al complement circumstancial i això ho veurem en un altre vídeo, sí? Molt bé, ja estem arribant al final del vídeo i ara vull parlar-te d'un dubte molt comú. Quina diferència hi ha entre el complement de règim verbal i el complement circumstancial? Estos dos complements es poden confondre perquè tots dos poden anar introduïts per una preposició, però has de saber que són diferents. Com pots estar segur de si un complement és de règim o circumstancial? Vegem-ho en una taula comparativa. Primer, el de règim sempre va introduït per preposició, excepte quan es produeix el fenomen de caiguda de preposició que t'explicaré d'aquí a un moment. El circumstancial en pot portar o no. Segona diferència, i la més important, el complement de règim verbal és imprescindible i ha de ser sí o sí. Si l'elimines, l'oració no té sentit. El verb queda coix perquè necessita aquella informació. En canvi, el circumstancial és prescindible. Si l'elimines, no passa res, l'oració continua tenint sentit, perquè el circumstancial aporta informació addicional, no necessària, per dir-ho d'alguna manera. Llegim l'exemple. A la columna de l'esquerra, complement de règim verbal. Els avis col·laboren amb el restaurant. El complement introduït per preposició és amb el restaurant. No puc eliminar-lo i dir els avis col·laboren perquè aquesta informació és necessària per al verb col·laborar. Col·laborar amb algú, sí? El verb col·laborar sempre porta un complement introduït per amb. Per tant, és un complement de règim verbal. Ara l'exemple de la columna dreta. Els avis dinen al restaurant. En aquest cas, puc eliminar el complement al restaurant i l'oració continua sent gramatical. Puc dir els avis dinen. Això es deu al fet que al restaurant és una informació addicional que donem sobre el lloc on dinen, però no és necessària. Podem dir on dinen o no dir-ho i l'oració continua sent completa. El verb dinar no exigeix preposició, per tant, es tracta d'un complement circumstancial. M'he explicat? A l'entrada del blog també parlo de la diferència entre complement de règim verbal i complement del nom o complement de l'adjectiu. Si tens dubtes, dona-hi una ullada. I per acabar, vull parlar d'un fenomen molt interessant que es produeix amb el complement de règim verbal. Has sentit a parlar del canvi i la caiguda de preposició? Si no, t'ho explico ràpidament abans d'acabar el vídeo d'avui. Para atenció, que això és important. Les preposicions d'alguns complements de règim verbal poden canviar o eliminar-se davant de certs elements. Este fenomen passa amb les preposicions àtones o febles que comentàvem abans, és a dir, a, amb, de, en i per. I és una norma que s'aplica en registres formals, d'acord? Tractem primer el canvi de preposició. En quins casos cal fer servir una preposició diferent de l'habitual? Quan el complement de règim verbal va introduït per la preposició en o amb, seguida d'un infinitiu, cal substituir la preposició per a o de. Mira l'exemple per entendre-ho millor. Si jo dic la feina consisteix en això, consistir en, la preposició en es manté perquè darrere no hi ha cap infinitiu. En canvi, si dic la feina consisteix en fer estudis de mercat, com que darrere de la preposició hi ha un infinitiu, el verb fer consisteix en fer, aleshores he de substituir la preposició en per la preposició a. La feina consisteix a fer estudis de mercat. S'entén? Ara vegem un exemple amb l'altra preposició que canvia, amb. Es conforma amb això. Conformar-se amb porta la preposició amb. Com que aquí no hi ha cap infinitiu, la preposició es manté. Ara bé, si dic es conforma amb jugar mitja hora, ara sí que tinc un infinitiu aquí, el verb jugar. Per tant, l'oració no és adequada en un registre formal. En aquest cas, hauria de dir es conforma de jugar mitja hora. Substituïm la preposició amb per la preposició de i ja està. Com veus, el canvi de preposició no té cap secret. Davant d'infinitiu, canviem en i amb per a o de. Bé, ara el segon fenomen, la caiguda de preposició. Et sona? Si et sona però no tens clar del tot quan cau la preposició, avui ho entendràs per fi. En els registres formals, quan el complement de règim va introduït per la conjunció que, la preposició se suprimeix.
Recordes que abans hem parlat de les subordinades? Que el complement de règim verbal pot aparèixer en forma d'oració subordinada? Quan està subordinada va introduïda per la conjunció que, eliminem la preposició. Et mostro un exemple a la pantalla. Et puc preguntar, confies en ell? Aquí no hi ha cap conjunció, així que la preposició hi ha de ser, perquè diem sempre confiar en algú, sí? Tampoc tinc un infinitiu, amb la qual cosa la preposició no canvia. Però, i si faig servir una oració subordinada i et dic, confies en que vindrà demà? La subordinada és la part subratllada, que vindrà demà, i va introduïda per la conjunció que. Per tant, la segona oració no és correcta. Hauríem d'eliminar la preposició i dir confies que vindrà demà, sense en, d'acord? Ja veus que és molt fàcil? Em falta comentar-te una coseta sobre la caiguda de preposició. A vegades, el fet d'eliminar-la pot fer que l'estructura de l'oració quede forçada, que no soni natural. Per exemple, la decisió s'ha basat que els candidats tinguin experiència. El verb és basar-se en, demanar la preposició en. Tot i això, segons el que t'acabo d'explicar, la preposició cau davant de la conjunció que. Però què passa? Que queda forçat, no? En aquest cas, no sona natural. Per sort, hi ha una manera de resoldre-ho. Podem introduir un element d'enllaç, com ara el fet que, la idea que, la possibilitat que. Mira com quedaria esta mateixa frase si hi afegim el fet que. La decisió s'ha basat en el fet que els candidats tinguin experiència. Et sona millor ara? Jo trobo que sí. Bé, ja saps que és una opció en oracions l'estructura de les quals és forçada. A la descripció et deixaré un enllaç a un article del blog sobre les preposicions, també, per si t'interessa. Inclou un exercici per practicar això del canvi i la caiguda de preposició. T'animes a fer un exercici ràpid abans d'acomiadar-nos? Et faré 3 preguntes, a veure si les encertes. Si vols tindre prou temps per pensar, posa el vídeo en pausa abans que diga la resposta. Així tindràs tot el temps que vulguis. Som-hi! Exercici 1. Llegeix l'oració de la pantalla. El Carles s'ha fixat que m'he tallat els cabells. Sabries identificar el complement de règim verbal? Tens un moment per pensar-ho? El verb t'ajudarà a detectar-lo. Ja ho tens? El complement de règim verbal és l'oració subordinada, que m'he tallat els cabells. Com ho sé? Agafo el verb, fixar-se. Si dic el Carles s'ha fixat, l'oració no té sentit, perquè em falta dir en quina cosa s'ha fixat. Fixar-se en. El verb fixar-se demana la preposició en, un complement introduït per esta preposició. Jo podria substituir la subordinada per una paraula i dir el Carles s'ha fixat en mi, per exemple, amb preposició. Però què passa? Per què no hi és a la frase de l'exercici la preposició en? Perquè hem dit que davant de conjunció cau. Per tant, com que aquí tenim la conjunció que, l'en no hi ha de ser. No deixes que això et confonga. El fet que no hi hagi preposició no vol dir que hagis de descartar el complement de règim, d'acord? Para atenció al fenomen de la caiguda de preposició i fixa't en el verb, que és el més important. Exercici 2. Quina de les dues oracions és correcta? A. M'ha amenaçat amb que vindrà a vigilar-me, o B. M'ha amenaçat que vindrà a vigilar-me. Aquí tenim un complement de règim verbal, amenaçar algú amb alguna cosa. Quina és correcta? Ja ho tens? Estic a punt de dir la resposta. La correcta és la B, perquè la preposició cau s'elimina davant de la conjunció que, una altra vegada apareix el fenomen de caiguda de preposició. Exercici 3. Ara et faré pensar una miqueta més. En comptes de 2 oracions te'n mostro 3. N'hi ha 2 de correctes i una d'incorrecta. Quina és la incorrecta? Penso en el futur. Penso en trucar-li, però mai ho faig. O penso de trucar-li, però mai ho faig. Pensa uns segons. Posa el vídeo en pausa si vols. Ho tens? L'oració incorrecta és la B, la segona. Per què? Perquè si dic penso en el futur, l'opció A, com que no tinc un infinitiu ni una conjunció, la preposició està bé, podem mantindre-la. Pensar en una cosa, sí? Ara bé, davant d'infinitiu, que és el cas de la segona opció i la tercera, la preposició canvia. En registres formals hem de substituir en per A o D. Per això l'oració B és incorrecta i la C sí que està bé. Penso de trucar-li, però mai ho faig, o també podríem dir penso a trucar-li, però mai ho faig. Molt bé, ja ho tenim. Si vols practicar una mica més, fes els exercicis del blog sobre el complement de règim verbal, el canvi i la caiguda de preposició. Trobaràs tots els enllaços a la descripció. Gràcies per formar part d'esta comunitat i ens veiem al pròxim vídeo.